Fer el 64 a Badalona i abans de veure el mar només coneixia Estilla i Escallat. Era molt jove i maca i tots li deien Santa Cecília. La família Surinyach la rebatejà com la Montserrat. Si li posem capitán Arguello ja serà el quart cop. Haurem de buscar el més guapo i ho vam veure. Li direm Carlos Barat i la portarem al mar que tant estimava. Li direm Carlos Barat i acaba fent trobarà la pau al costat de la Montserrat. Dos ulls a la proa, com era habitual al Mediterrani, i els colors de les illes gregues que tant enamoraven Barral. Els calafats feliços no hi ha detall que no s'hi proclami. Amb 6 metres d'eslora és la germana d'un capità. Tots ho van veure. Li direm